seva directora, Raquel Roig, estarà per ací baix. Després, Raquel, pujarà a ser i te donarem el teu pin quan acabi l'actuació. Així que ara ja estan col·locats, ja estan a la teva disposició, la coral de l'Escola de la Unió Musical Lorca, i anem a sentir les següents 2 peces. Alepo, quan vulguis també.